Bon dia. Benvinguts al canal de vídeo de Paco Rivière. En aquest vídeo podeu veure algunes de les possibilitats del simulador GPSim. GPSim és disponible a http://gpsim.sourceforge.net. GPSim és un simulador GNU per als microcontroladors PIC de microchip. Aquí veiem dos LEDs que es creuen al port C d'un microcontrolador PIC 16F887. Ara una altra combinació de LEDs al port C. Ara provem un display de 7 segments connectat al port D. Ara fem que un botó connectat al port A encengui un LED connectat al port C. I finalment escrivim un text a una pantalla LCD connectada al port D. Gràcies per la vostra atenció.